Primera missa de barri del rector Francesc Jordana, una missa que es mou de l'església fins a diferents espais de Cardedeu per les festes de barri. Tot i ser la primera vegada, el nou rector en fa molt bona valoració. Em sembla molt bé que quan un barri organitza unes festes, vulguin en aquesta festa fer present també la seva fe, que la fe també entri una mica en la cultura del barri i la festa del barri. Això és molt positiu, molt positiu. I jo estic molt content que em cridin a fer misses de barri. I a més veus que canten, que participen, o sigui, que són gent que ho viuen, que ho senten, i en aquest sentit, molt content. El que no canvia, malgrat ser una missa especial, és l'edat dels assistents. Una vegada més hi va faltar la presència de gent jove. Aquest és un fet que Francesc Jordana va destacar durant la seva missa i que considera que s'ha d'intentar solucionar. I alguna cosa falla en nosaltres i en l'Església si no sabem transmetre tota la bellesa que hi ha en el Crist. Alguna cosa no estem fent bé si la persona de Jesucrist no resulta atractiva per a la nostra societat. A veure, suposo que hi ha molts factors pels quals els joves avui en dia estan una mica lluny de l'Església. Hi ha factors culturals, socials, de tendències... El tema intern de l'Església, que no hem sabut comunicar amb els joves, que hem trencat una certa comunicació, uns vehicles de comunicació que teníem amb els joves, i que avui en dia tota entitat transmissora de valors, ja sigui l'escola, ja sigui l'Església, està una mica en crisi. Des de Cardedeu estem començant a potenciar tot el tema d'adolescents i de joves. Estem fent diferents iniciatives, ara els joves, els adolescents han participat en unes convivències de diverses parròquies, estan 5 o 6 dies en una casa de colònies, fent activitats una mica, sempre amb un tarannà cristià, però bueno, fent activitats molt divertides, a passar-s'ho bé i aquestes coses. No? Aleshores, anem fent cosetes i jo no em tanco en el futur a fer el Camí de Santiago amb alguns joves o adolescents de la parròquia, no em tanco. No, vull dir, m'agradaria fer-ho, seria una cosa molt bonica fer, sí. Malgrat aquest punt, la missa va anar rodada. Francesc Jordana va haver de dirigir-se als seus oients a banda i banda sense tenir cap mirada al davant. Com tota missa de diumenge es va cantar i es van fer les pregàries, aquesta vegada més dedicades al barri on es trobaven.